Aquí tenim un do electrònic que es basa en un parell de circuits integrats. El primer és un CD4017B, que és aquest, que és un comptador divisor. I el segon és un CD4093B, que són quatre portes lògiques NAND, que és aquest d'aquí. Amb una d'aquestes portes lògiques es configura un oscil·lador que genera un tren d'impulsos d'alta freqüència i que els envia al comptador divisor, generant un número a l'atzar entre l'1 i el 6 i que es mostren els LEDs mitjançant les diodes i les resistències. Si premem el pulsador, comprovem que obtenim a l'atzar números entre l'1 i el 6. Aquest circuit està alimentat amb una pila de 9 volts i perquè la vida del circuit sigui més òptima, s'ha fet que els LEDs s'apaguin passats uns segons mitjançant un condensador, una resistència i connectar-los en una altra porta NAND.